Això ha afegit que la justícia va molt lenta, això és, també afecta, no?, que retarda els tràmits i fa que al cap i a la fi el que us acaba passant és que una sentència arribarà quan la solució ja estigui executada. O no. Bueno, clar, això és el que ens pensem nosaltres, però escolteu, és que encara no tenen ni aigua, no tenen ni aigua del rec ni l'aigua de boca. I això sí que nosaltres al·lucinem, al·lucinem, però encara està per resoldre. Perquè, clar, cal explicar que l'empresa ara ha demanat una modificació del pla parcial novament, al·legant que, com que ja té aigua per subministrar de rec i de boca, encara que no tingui la depuradora construïda, doncs que ja és legal, no?, la construcció del camp de golf. Sí, bueno, això és el que tracten de fer des del departament. O sigui, ho han demanat els promotors i des del departament ho ens estan tramitant. O sigui, com que no compleixen les condicions, les canvien. Això, les condicions eren molt senzilles. O sigui, era l'Agència Catalana de l'Aigua qui havia d'acreditar que tenien garantida l'aigua de rec i garantida l'aigua de boca. I com que l'Agència Catalana de l'Aigua farà el que sigui, però mentir fins a aquest extrem no ho farà, no pot acreditar que tinguin en aquest moment aigua de rec i aigua de boca. No ho pot acreditar. I com que el pla parcial diu molt clarament que el pla parcial el va establir el senyor Solans de Convergència en el seu dia, i ja li havien colat diversos assumptes bastant xungos de camps de golf, d'altres llocs, el senyor Solans ho va tenir molt clar. No, primer s'ha de garantir el subministre. I després, doncs, ja en parlarem. I això és el que s'ha saltat, s'ha burlat del pla parcial. I ara, com que no compleixen, perquè l'Agència Catalana de l'Aigua no pot acreditar que tinguin l'aigua de rec i l'aigua de boca, doncs com que no ho poden complir, doncs modifiquen les condicions. I aleshores, en què consisteix aquesta modificació? Doncs en deixar de banda que l'Agència Catalana de l'Aigua hagi d'acreditar res, i aleshores adjuntar dintre de l'expedient de la tramitació del pla parcial, adjuntar una concessió que els hi han donat, que és la de construir-se la seva pròpia depuradora, i un conveni que en el 2006, en el seu dia, van firmar entre l'Ajuntament de la Roca i la Junta de Compensació del Pla, un conveni en el qual es diu que sí, que hi ha voluntat per construir la connexió. Escolta'm, la connexió no hi és. I, per tant, no tenen acreditació de l'ACA per poder-ho garantir. Doncs és això, volen fer aquesta trampa. És una trampa absolutament escandalosa, perquè, a més, ja hi ha tres sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en aquest sentit, i això és una burla clara a la justícia. I davant d'aquesta... que sembla que els tràmits, no?, tornen a començar de nou des del principi, no?, a tramitar un pla parcial, la plataforma per això no us rendiu. Bueno, la plataforma anem fent vells. A veure, és horrorós, perquè trobes que tot això sembla ser que si visquéssim en un país civilitzat tot això estaria superat, i no, és impensable. O sigui, quan ja hem esgotat el tràmit, o sigui, inicies el tràmit administratiu, acabes tots els recursos, inicies el recurs contenciós, hi ha totes les apel·lacions, arriba al Superior de Justícia de Catalunya, dona la raó, en comptes de fer complir el que diu la sentència, doncs no, doncs es torna a iniciar el tràmit administratiu i tornem-hi, és un bucle. Ara, naturalment, nosaltres presentem això, els del Departament de Política Territorial i Obres Públiques s'ho passaran pel forro, i ja hi serem, haurem de tornar a presentar recurs contenciós, i, bueno, i d'aquí uns anys tindrem la sentència. Ara, a mi que em perdonin. Això que dèiem, heu presentat aquestes al·legacions conjuntament amb 16 entitats més. Sí. No sé si reclameu de nou que la societat civil es torni a implicar en aquest projecte, que no està tot perdut. No, recentment, aquestes últimes setmanes, també heu tornat a pintar el mural, mural a l'entrada de Cardedeu, no? Voleu fer-vos presents, no?, que seguiu oposant-vos a aquest projecte i que no està tot perdut, en definitiva. Home, a veure... Jo crec que, no és que estigui molt perdut, és que és més escandalós ara del que havia sigut en els seus inicis. Vull dir, si aquest pla parcial no hi havia per on agafar-lo fa 10 anys, ara molt menys. O sigui, és que ara difícilment hi haurà cap polític que el defensi. A veure, és que ara és contrari a llei. O sigui, la nova llei d'urbanisme no permetria l'execució d'aquest pla parcial amb aquestes circumstàncies. I ara em sembla que queda molt clar que el model que va desenvolupar aquest pla parcial, que és el model de promoció de l'economia basada en el totxo, doncs és un model que ha fracassat i que n'estem patint les conseqüències. De manera que ara aquest camp de golf seria indefensable des de qualsevol punt de vista. I nosaltres el que creiem i valorem com a possible és que es reconsideri l'establiment d'aquest camp de golf i que no s'acabi consolidant ni el camp de golf ni l'urbanització tal com està prevista. Això és el que perseguim. De fet, el temps potser ha acabat donant la raó en aquest projecte, en el no projecte, és a dir, fa doncs 3 anys que el golf està construït, el golf funciona, però dels xalets de 150 previstos només n'hi ha 2. Això potser dona la raó a la gent que s'hi havia estat oposant, no?, que estava dient, doncs, que un projecte agressiu d'aquesta manera no tenia futur.
Sí, naturalment. El que passa que en el moment en què es va plantejar la construcció del camp de golf, tot això estava en plena bombolla immobiliària, que tot anava a 100 per hora, no? I hi havia molta gent que deia, bueno, tot això és part per avui, però gana per demà. I ara arriba la gana, senzillament. Molt bé. Joan, no sé si vols afegir alguna cosa, si vols demanar a la gent doncs, que segueixi implicada, que la plataforma segueix viva, que ho seguiu reunint, no?, en definitiva, i que sí. Que si algú necessita doncs, bueno, consell o vol ajudar-vos d'alguna manera, doncs que es posi en contacte amb vosaltres. Em sembla que no cal que ho faci res, perquè ja ho has dit tot tu. Molt bé, Joan, moltes gràcies i bona nit. A vosaltres.